Cardedeu se celebra la vigília de la Diada Nacional de Catalunya. Enguany s'ha celebrat a la plaça de Sant Corneli, on l'esquerra independentista ha organitzat un acte per reivindicar l'11 de setembre. D'una manera, el que volem reivindicar des de l'esquerra independentista de Cardedeu és una mica la mobilització de la població. No? La pandèmia ens ha paralitzat i, per exemple, l'any passat no es va poder fer el sopar i aquest any volem tornar a sortir al carrer, volem tornar a reivindicar que l'acció popular és la que genera canvis. L'acte combina la reivindicació política amb la cultura. L'espectacle de Romputs barreja la poesia, el cant i instruments com la guitarra i el piano. S'interpreten obres de Vicenç Andrés Estellers, Montserrat Roig i Ovidi. De matinada arribaren a casa, com sempre feien, i em van treure del llit on dormia amb la dona, i em van humiliar. Vam triar fer... Tenim aquest, que és aquest mix, aquest Romputs. Ells tres són contemporanis, es van conèixer, tots tres, i ens semblava, i tots tres són molt potents, d'esquerres. En finalitzar el concert s'ha fet un sopar popular organitzat per la cooperativa La Fresca, on s'ha ofert productes de consum agroecològic. S'han fet diversos parlaments de caràcter reivindicatiu. Per part de Mercè Falguera, representant la CUP de Cardedeu, la diputada de la CUP al Parlament de Catalunya, Basha Change, i Marina Gispert com a portaveu general d'Arran. I per últim, la popular marxa de torxes pels carrers del centre de Cardedeu.